Montse Bord neix a Lleida el 1963. Fa temps va deixar la seva ciutat, però amb els dies ha entès que Lleida és un dels seus punts de fuga imprescindibles per construir la seva pròpia perspectiva. I retorna de tant en tant, però ara li costa especialment, perquè la casa on va néixer i es criar a la vora dels seus ha quedat buida. Buida de tots els que l'habitaren i l'acompanyaren en la vida, que desafortunadament ja no hi són i no habitaran cap casa més. I aquella casa, plena d'absències i objectes i records del passat, fa que ella, en aquell buit, els pensi, els absents, i retorni mentalment a un temps que ja no és. Del seu àlbum personal hi ha una instantània que li és molt especial, la del seu pare, que era escultor, creant amb la neu una verge al bell mig del carrer. Aquesta foto té molt significat per a ella, perquè representa la bellesa, la creativitat, l'efímer, l'espiritualitat, tot el que forma part del seu origen, de la seva identitat. Podria prescindir, si es perdien, de qualsevol d'aquells objectes que formen part del seu passat, però no pot renunciar a les emocions que li remouen. De tots, es quedaria amb una pedra que per a Montse Bord representa quietud, origen, memòria que perdura. I en la memòria d'aquella casa persisteix el record de llibres i més llibres, arreu, i de lectors per tots els topants. L'avi llegint tota hora, la mare recitant versos, el germà un addicte a la lectura, i tots, inclosa ella, també escrivien i jugaven amb les paraules. A Montse Bord encara li dura aquell delit. Després de tantes lectures, encara n'està àvida i diu que li queda molt per llegir, més encara. Té molt present quina fou la primera fiblada poètica. Li va arribar dels versos de Canigó, de Verdaguer, però també de Hojas de hierba, de Whitman, o de lectures de Tagore, o del poeta libanès Khalil Gibran. Aquests autors i els seus versos marcaren la seva adolescència. Després en vingueren d'altres: Joan Brossa, Maria Mercè Marçal, Pau Riba, Màrius Torres, Martí i Pol, Papaseit, Pessoa o Joan Barceló, que es troben entre els seus poetes preferits. Per a Montse Bord, la poesia és l'essència, el punt de partida i el d'arribada de l'acte literari, l'expressió màxima del joc etern, constant i vital, de cercar paraules o imatges que expressen allò que maldem per dir. La poesia per a ella és la possibilitat, la temptativa d'expressar allò que les paraules mai no podran arribar a dir del tot. I confessa que el desig d'escriure sorgeix d'imprevist, com una urgència imperiosa de recollir el fil creatiu que brolla. Un desig que arriba, de sobte, i l'atrapa, diu. I com que el desig d'escriure no sap mai quan arriba, perquè no avisa, acostuma a dur una llibreta i un llapis a la butxaca o a la bossa. Quan s'asseu a la seva taula de treball, li agrada tenir-la buida, sense res, només paper i alguna cosa per guixar. En té prou. A l'inici, l'afany d'expressar-se, tot i que de sempre havia escrit, es concretà en jocs literaris que es materialitzaven en objectes, a la manera de brossa o de Viladot. Fruit d'aquells jocs, participà en diverses exposicions d'obra gràfica i el gener del 2003 va fer una mostra individual de poemes objecte sota el títol Qüestió de fe a la Universitat de Lleida. I el 2010 exhibí noves peces de la sèrie Que omple ments al Centre Cívic Ateneu Fort Pient de Barcelona. Tot i que ella es considera un aprenent de poeta, ha escrit diversos poemaris, entre els quals n'hi ha un infantil. El 2017 surt publicat el seu llibre Del pretèrit imperfecte al futur simple i el 2021 acaba de veure la llum el seu poemari Anem, camí de casa. Altres textos escrits per Montse Bord s'han materialitzat en lletres de cançons de diferents discs, com Sol Blanc, el 2006, o Romanços i estampes del 21, el 2008, del grup Túrnez i CC. O en el CD Quadern obert,
que es va editar el 2014 a propòsit del 85è aniversari de l'Escola Massana, on Maria del Mar Bonet interpreta una lletra escrita per Ward sota el títol El Sentinella, dedicat a Gaudí. També és autora de la lletra Vinc d'un cel blau, de la compositora i cantant Laia Rius. Ha publicat igualment poemes esparsos en diferents revistes i algun conte, i ha fet molts poemes objecte i llibres d'artista. L'admiració que sempre Joan Brossa fa que si li demanem a qui robaria un vers, ella es decanti justament per aquest autor i triï concretament el vers que fa així. He fet servir d'escombra aquests poemes per netejar racons del pensament. I el tria perquè troba que desmitifica la poesia, la fa propera i quotidiana. Entén que aquest vers té la virtut d'expressar una emoció sublim amb una imatge molt comú. Quan reflexiona sobre la seva faceta de poeta, arriba a la conclusió que la maternitat, un fet excepcional i meravellós, li va canviar la relació espai i temps, que van desaparèixer de sobte, i va deixar d'anar al taller perquè no tenia temps. Però el seu fil creatiu es va disparar especialment en aquell temps, i les eines que tenia més al l'abast, fora del taller, eren llapis i paper, i va ser conscient que només li calien les paraules i aquestes eines senzilles per expressar-se. I jugant amb les paraules, joc que li és tant del seu gust, troba sàvia la paraula serenitat i bella la paraula miríada. En canvi, culpa, per a Montse Gord, és una mala paraula. La tria de paraules ens dona pistes de com és ella com a persona. Una dona que és feliç a casa estant, on s'hi troba molt bé. Una dona que li agrada el camp i asseure's damunt d'una pedra, sense necessitar gran cosa més per sentir-se bé. Li agrada mirar per la finestra i veure-hi el cel, les cases del davant, badar, sense més. En canvi, no li agraden els llocs grans, sorollosos i transitats, les autopistes, els aeroports, els macroconcerts, no són els seus llocs. Ella prefereix els sons de la natura, escoltar els amics, i si ha de posar fil musical al seu moment, es decanta per Erik Satie, Brel, Brassens o Moustaki. Però el so que li és més especial és el no-so, el silenci, on s'hi reconeix, on s'hi troba bé i entén que la poesia s'hi apropa tant que podria assegurar que és el silenci en estat pur. Avui, Montse Gord ha retornat a Lleida, la seva ciutat, el punt de fuga imprescindible per construir la seva pròpia perspectiva. Disposem-nos, doncs, a gaudir del so del silenci que contenen els seus poemes en aquest darrer Vespres en vers d'enguany. Bueno, ara m'he quedat emocionada. És que això jo no ho havia vist i, bueno, realment sembla que parlin d'una altra persona. Moltíssimes gràcies, moltes gràcies Rosa, moltes gràcies a l'Anton Not, que també posa la veu, al Jordi Larios, al David. Moltes gràcies a l'Ajuntament de Lleida per permetre'm un dia com aquest i sobretot moltes gràcies a tots i totes els que heu vingut, que, bueno, encara no ho he paït això, però que em feu molt contenta. I més en un dia de fred com avui, un dia d'hivern,
Això és doblement d'agrair que hàgiu vingut, amb el bé que s'està al costat d'una estufa avui. Però bueno, espero que amb alguns d'aquests versos que us llegiré pugueu trobar una mica d'escalfor. A veure, quan la Rosa em va demanar que li posés un títol en aquest recital, és curiós perquè era just quan jo encara estava pensant i acabant de concretar un títol pel segon llibre publicat. I recordo que el primer pensament que vaig tenir va ser un altre, quin panorama. I justament mirant un poema que es diu Panoràmica, que és el segon llibre, em va venir la idea. Me'n vaig adonar que en molts poemes parlo de punts i sobretot parlo, a més d'un parlo de punts de fuga. I bueno, a més justament tinc algun que es titula així però no l'he portat avui per llegir. I no em refereixo només als punts de fuga, que és com si diguéssim el principi d'un eix de perspectiva, que també, sinó els punts de fuga com a principis i els punts de fuga com a finals, diguem-ne com a forats d'aigüera per on s'escolen tots els punts, fins i tot els suspensius. O sigui, avui intentaré parlar de punts de fuga com a origen i punts de fuga com a fuga, com a final, com a forat d'aigüera. O sigui que amb el doble sentit de la paraula, no? I també en algun moment com a reinici. O sigui que parlarem de principis, de finals i de reinicis, que és el mateix que dir que parlarem de la vida, o que no parlarem de res especial, de tot. I vull començar pels primers, pels punts de fuga, com a principi d'eix, que com deia, és que jo no sabia que havia dit tot això. Ara, mentre ho escoltava, deia, si això ja ho he dit. Bé, és igual. La qüestió és que el primer punt de fuga, com vaig dir un dia i com avui m'han recordat, molt important va ser la maternitat. Per mi va ser, jo crec que el punt de fuga, jo ja jugava amb les paraules, però jo feia bàsicament objectes. Aquestes exposicions que s'ha vist aquí un tros, feia bàsicament objectes. I clar, ja no podia anar, va desaparèixer l'espai i el temps amb la maternitat, llavors ja no podia anar trastejant amunt i avall. I amb la maternitat justament la creativitat va esclatar. Llavors necessitava recollir el fil creatiu, aquest que et surt, el necessites recollir i, com vaig dir un dia, el millor era un llapis i un paper. I per això començaré parlant d'aquest principi, aquest punt de fuga com a principi, llegint un parell de poemes que estan al primer llibre, que estan dedicats a la maternitat. Jo tinc uns quants dedicats a la eternitats i tinc objectes dedicats a la eternitats. I avui en llegiré un dedicat a les filles, a la filla, i un altre a la mare i a totes les mares que estan aquí presents. Des que tu m'estires els papers i em prens el llapis, faig els millors poemes, les millors cartes, els millors cants, però ningú no podrà mai saber-ho, perquè tu m'estires els papers i em prens el llapis. I un dedicat a la mare, a totes les mares, que jo crec que és el principi de tot eix possible. Mare endins. No et porto res, no cal, em diu serena. I omples altre cop el meu dipòsit d'un equilibri excels, fet a propòsit, amb tant esguard i amor, que em surt de mare. Em surt de tu, em vessa i em prepara per a seguir el fluir, dona donada, marassa, maregassa, com l'onada m'aboques força i calma sense treva. De mare a mare s'alça la marea que em deixa la bonança dins, la teva, per fer com tu de mare, mare meva. No et porto res, no cal, em repeteixes. I des de l'alta mare on viu serena, em dus tots els tresors de mare endins.
I seguint amb el primer llibre, també en llegiré alguns que venen a ser com una mena d'espiells, punts de fuga, punts per on tafanejar aquesta vida, per on he pogut tafanejar una mica el meu entorn. Conserves. Aquest està dedicat als amics retrobats. Cobert d'oblit en pols i teranyines, des d'un racó pel fons del teu celler, la lluentor casual d'un punt de vidre et fa senyals de vida. T'hi apropes. El contingut no es veu, l'envàs és mat, però al mirar del mes també la flaire i un vell calfred t'embriaga la memòria. La gran collita del 84. Recordes els gotims de la criança d'aquell company d'estudis gran reserva que vas posar a recer fa tant de temps. L'amic es treu el tap i sense treva bombolles de records omplen l'estança i esquitxen de rialles les parets. Amb moll d'aquest moment fem melmelada. Un que, quan un és tan ruc que no sap si el punt de fuga correcte és el que surt del cap o el que surt del cor. Victòria. Amb el vistiplau del cap surto a combatre. Duc l'espasa del coratge preparada. L'enemic el porto al mig de la cuirassa i em defensa tort i a dret mentre m'ataca. S'alça un núvol de basarda que amenaça d'engolir-se'm l'esperit, la meva vida. Si no aturo la mentida que vol vèncer disfressada de virtut la gran batalla. Paro en sec. L'engany es bat en retirada. Deixo caure l'armadura i les ferides. He vençut el vencedor. Ara sóc lliure. Amb el vistiplau del cor surto a rendir-me. Després ve un poema dedicat a l'únic punt on estem. Crec que és el punt més clar. Damunt d'una pedra. I si pot ser, contemplant la natura. Retorn. No anem enlloc. I ho fem sense mirar. Omplint les mans amb tot el que pensàvem havia de lliurar-nos del no-res. Curiosament, el buit serà qui ens salvi, col·loqui cada nosa al seu origen i ens torni al punt d'on mai vàrem marxar. Enmig d'un caminat sense sortida, asseguts plàcidament sobre una pedra. I aquest és com una mena de reinici, de punt de reinici. També seguint aquest mateix eix contemplatiu. Collita. Tornarem un altre cop per les espones a refer l'ombra del sot i l'olivera, per la terra esquarterada, fent drecera, sota un bat de solitud, les hores bones. Filarem de nou lluentes teranyines amb un fil de veu i agulles de gebrada. Entre llamps i trons farem la migdiada i del somni sortiran caragolines. Anirem amb els esclops i les formigues a menjar molles de pa damunt les eres. Ens farem un far de riure i llançar pedres i al capvespre ballarem amb les espigues. Plantarem llavors d'antigues poesies i els conreus seran d'amors i de coratge. Rimarà la nostra vida amb el paisatge. Collirem els fruits dels nostres millors dies. Tornarem un altre cop per les espones a mirar com la mirada mira enrere i ens seurem tranquil·lament sobre una pedra. Serà aquesta la més gran de les estones. I ja del segon llibre, i seguint amb el mateix eix contemplatiu, llegiré una mena de sonat. Al primer llibre bàsicament hi havia sonets i una altra cosa que no hi deia sonats, que eren com tonteries que en un moment donat m'alliberaven del sonet.
perquè el sonet és com un malson a vegades, se't posa al cap i al final els teus pensaments van fent sonets i t'has d'alliberar. Llavors feia sonats, per allà s'escapava una mica això i aquest és el segon llibre, però vindria a ser també una mena de sonat. I es diu Dieta mediterrània. Planto la taula a l'hort i allucaran els àpats. Volant vindran eixams de veus amigues i ens picarà un enyor a l'hora baixa. No hi faltaran els alls per fer-los repetir. I, bueno, de vegades la vida t'obliga a aturar-te. I malgrat que de vegades el motiu pot ser ben trist, d'aquesta aturada forçosa sempre s'aprèn alguna cosa. I bueno, jo crec que en el meu cas va ser un gran aprenentatge. Contemplació. Omplo de no res les hores. No sabia que el degoteig silent portava traces de plenitud. Voldria fer-ho públic. No puc transmetre el buit sense malmetre'l. Ple. Aturar el fer, l'excés. Clavar-li un temps de res sense recança. Extraure'l lentament i comprovar com es va capgirant mentre el fem nostre. I en redreçar el moment retorna al ser. Ara ja ho sé. Les hores mortes van al cel. Potser em faig una mica pesada, però jo sempre dic que si algun cop m'he de reencarnar, que no cal, m'agradaria ser un arbre. I és cert, més ser i menys fer. Que ens passem el dia fent i no sabem ni qui som. Aquest arbre va molt bé en aquesta època perquè es diu arbre de Nadal. I també es pot dir ser o no, sereno. Em vull quedar al camí, com l'olivera, entomar el sol, la pluja, les ventades, les hores de quietud ben arrelades, libant el pas del temps i la sequera. Florir quan m'ho digués la primavera. Reblir de saba nova les ponzelles, vibrar amb el frec suau de les abelles, passar les nits al ras, contemplar l'era. Em vull quedar al camí per fer drecera cap al destí del ser tot el dia. Ser escorça, oliva, arrel, en companyia d'unes quantes formigues fent renglera. Que cada branca fos una bandera de serenor i amanyegués les fulles per coronar victòries i despulles. Ser l'estandard d'alguna conillera. Si pel que fos algun temor vinguera, un pal de pedra seca ja em valdria per emparar el neguit. Retornaria a l'arbre del davant i al del darrere. I si entestada en ser una falera s'apoderés de mi els darrers dies, podria encara estar-me d'agonies i esdevenir caliu d'una foguera. I un dedicat a la casa. Per mi, un punt de referència molt important que conté tots els punts de fuga. Els d'inici, els del final, els de reinici, absolutament tots. Recer. La casa no és un lloc. És la bastida del vincle amb l'horitzó. La perspectiva. La Déu de cadascú. La pedra mare on assentar el camí de la recerca. La casa no és un lloc. És l'harmonia d'un vell dringar de claus, la porta mestra, el punt des d'on partir, també la fita, l'anar de casa a casa, la intempèrie. Acaba de caure una aranyeta. I abans de començar amb els punts de fuga forats d'aigüera, llegiré un que vindria a ser com un avís,
per estar preparats quan arribin els forats que s'emporten els punts. Es diu, és l'últim, aquest ja és del segon llibre, sí, es diu Males herbes. Fareu bé si pel camí aneu arrencant d'arrel qualsevol brot d'expectativa, per tal que la seva flaire al·lucinògena no pertorbi la visió d'un sol esqueix tendre de realitat. I ara sí, ara arriba el moment de parlar dels punts de fuga forats d'aigüera, que dic jo, que és per on s'escolen tantes coses. També començaré per alguns del primer llibre i després del segon. Per forat d'aigüera de vegades se'ns escola, aquest és el que ens n'adonem més tots, se'ns escola el temps. Aquest es diu pas del temps. Per fàbriques de jocs i sucs de fruita encara en busco ara. Fa quants anys? El vidre no respon. Mirall, qui et mira? No en reconec figura ni esborrany. No em dius la veritat, ni em dius mentides. El teu discurs sovint muda la pell. El pas del temps s'amaga al teu darrere. Davant, el meu esglai fa perdre el temps. On és la meva empremta? L'has xuclada? El vidre no respon. Mira només. Uns versos reflecteixen la mirada i deixen el seu baf sobre el cristall. No es veu, sinó un sonet i una sonada. El temps, entossudit, segueix passant. També per aquests forats, de vegades se'ns escola el sentit de tot el que estem fent. Abans ha sortit projectada aquí una imatge que és un objecte que vaig fer fa temps, que està tot de caselles on hi ha anses que em vaig trobar, una ansa d'una tassa, una ansa d'una porta, i es diu Esperança. Ho dic perquè ara parlaré de l'esperança, però no parlo de l'esperança que tothom entén, sinó per l'objecte. Aquest poema és el que dona el títol del meu primer llibre i es diu Del pretèrit imperfecte al futur simple. El verb rimar fa temps que se'm conjuga en un pretèrit rar, passat de moda. Fer versos muts seria molt més digne, farien joc amb un passat de mà. Els llums dels llibres són només atrezzo i l'esperança es va cobrint de pols. Recordo quan en Brossa em perseguia amb un passat de voltes que era nostre i no retinc. Ara conjugo el temps que fa que dura aquest present real, la vida em dicta. Present també és presència i sóc aquí fent versos que no tenen cap futur. També se'ns escolen les veritats, el que pensàvem que era una certesa, no? Primer desconeixement. La joventut proclama els avantatges de ser l'ombra fidel d'algun profeta. Vital destriar quin discurs encalça i quin defuig. Misteris a l'abast que evoco encara amb un pèl d'enyorança d'un temps on l'invertíem aplegant propòsits, determinis, lluites, somnis i auguris fets a mida, conviccions. Avui proclamo al cel que em torno lliure i lliure em lliuro al ritme de l'ignot. Si vols certesa, ves on no n'hi hagi. La incògnita m'acull, el temps minvant m'aguaita, m'asserena i el fum del vici de perdre amb la recerca de criteris, fragments sense retorn de cada instant. Un sonat, ara un sonat. Perquè ha vingut un soneig, ara necessito un sonat, perquè si no el meu pensament comença a tenir un ritme. I aquest parla d'un forat d'aigüera, que és el cansament. El cansament també se'ns en van moltes coses, no? En aquest moment a mi, amb el cansament, se me n'anaven lletres, se me n'anava
alguna cosa. Es titula Descriptura. Paraula escapçada, lletar capgirada, accent amb accent. Escriure és descriure el meu cansament. I del segon llibre, un punt de fuga que a vegades voldries que hi fos i no sempre hi és. Malauradament. Fugida. Hi ha moments en què el meu lloc és just sota la taula. Allí, fos amb les engrunes d'un naufragi quotidià, cerco la manera que el peu d'alguns dels assistents a l'hecatombe trepitgi per atzar la mala estona que s'arrossega sigil·losa entre les potes perdurables del moble que m'empara i les ganes de fugir de les estàtues. I un altre forat d'aigüera, per on s'escolen coses. Aquest ve a ser com una mena de sonat, però és quan se'n va la lletra i et queda la música. Quan el sentit de les lletres marxa, però et queda com la melodia. Se l'han d'endur. La frase va entrar dansant. Se l'han d'endur. I fent un giravolt, fidel al breu missatge que portava, va desaparèixer darrere de les seves pròpies paraules. El vell estol fonètic que deixà el seu pas, alliberat dels mots, seguí ballant pel cap tot el sant dia. Se l'han d'endur, se l'han d'endur. De vegades també un forat per on un punt de fuga, se'ns escapa la nostra infància, no? Que ve a ser el mateix que quan se t'escapa el temps, però el temps de vegades és el temps que no has tingut de fer una cosa o de fer una altra. Però aquest és quan te n'adones que la infància ja fa molt temps que no sé on està. Dibuix. Una casa, l'arbre, el sol, la vida mida. Un camí, un rierol, ratlles aixecant el vol. Encara em saltirona la infantesa pel vell dibuix a llapis rebregat. La línia del camí truca a la porta. A l'anar a obrir, tot d'una es gira el fum. També s'escola la infància dels nostres fills i arriba l'adolescència plena de forats d'aigüera. L'adolescència s'ho empassa tot. Espera en sa. No tinc la clau, ni sé del pany la mida, la forma, ni l'indret on l'has colgat. De bat a bat fa un temps em deies «Mama, mira el que faig!» Avui, enforrellat, reclous records que intrèpids sobreviuen. Potser demà fondran el cadenat i es vaniran la vaga de la pena que avui m'abat davant la teva porta. De totes maneres, la infantesa s'escola, però no ens n'adonem que ens ha deixat una llum, la infantesa dels nostres fills, ens deixa una llum que ens durarà sempre. És il·luminació. Ara que t'has fet gran, assaboreix encara la teva mà de llum completament donada. El sol me'n fa un resum quan cada matinada permet al meu palmell llegir la teva estada. El fotut és quan un forat d'aquests, un punt de fuga d'aquests, per un d'aquests se'ns escapen les oportunitats. Les oportunitats, la vida. Els 4 següents que llegiré són una mica això. Per on s'escapen aquestes oportunitats. Buidar la casa. Tots els calaixos plens de coses per a dir.
i haver-les de llançar sense estrenar. Espectacle. Segueixes al seient. No passa res. Només les hores per darrere la cortina. Quan el teló s'aixeca, ja no hi són. Les oportunitats més grans mai no fan pisos. No et cal seguir aplaudint. Doncs, vinc de nou al vell dibuix de la infantesa, el sol, la casa, l'arbre i el camí. Els raigs de sol clavats al cel d'arrugues, esquinçat. Al llarg camí, tot escampat per terra. Sento el brancam de l'arbre a les espatlles. Em ve a buscar i entrem. La casa buida. Homenatge. La mort va netejant tots els racons de casa. Amb el seu davantal irreversible, trau els rancors de sobre la memòria i tria dels records els primers brots, més tendres i aromàtics. El gerro acull el repte amb aigua nova i en deixa anar la flaire generosa sobre un antic abisme descurat. El vell llençol d'amor brodat a mà, un altre cop estès sobre una vida. I en tinc, no sé si són 3, que són inèdits. Ara llegiré un que jo crec que això no és un poema, això no sé què és, però no és un poema, però per mi és el pitjor forat d'aigüera. Volia parlar d'aquest forat d'aigüera. I que és per un forat com fins i tot de vegades amb algunes persones, però jo crec que en general s'escola fins i tot la vergonya. Ignomínia, vergonya, fins i tot descriure aquestes ratlles forjades sobre patiment aliè. Cap paraula no podrà mai solcar el mar per a salvar-nos de ser devorats pel somni esdevingut naufragi. La cobdícia engendra goles afamades que s'empassen d'un sol glop tots els vestigis d'esperança que guardàveu per als fills. Perdoneu-me, per gosar des d'un teclat, deixant aquest crit exxidu d'impotència que ni empara, ni alimenta, ni tan sols no sap cridar. Insignificança. Aquest poema el vaig fer durant el confinament i em sentia bastant insignificant després de tot el que estava passant al món. Salutacions al sol, senyals de vida des del terrat de casa, resseguir rajoles i rutines amb els dits desproveïts d'enllaços i carícies. L'intent, cada matí, d'assegurar-nos uns mínims de presència en un paisatge que ja s'ha fet viral, no ens necessita. Ventura al vent. Triàvem l'or, la veta sempre oberta. Enverinats d'excessos, els efluvis lliuraven rius de falses esperances on s'hi banyava nua la incertesa. Massa abundància sempre és perillosa i el fons no es veu. Va desaiguar de sobte la bona sort. Ens va quedar el fangar. Descalça la il·lusió, garbella encara. Castells de vent al peu de cada somni. Potser sí que, en realitat, tots els forats d'aigüera no siguin una altra cosa que un principi d'un altre eix de perspectiva. Això, no sé, tant de bo. La dama consentida. La mort, un altre cop damunt dels llavis, besada, pronunciada i escopida.
alè pervers, de dama consentida, que esbotza realitat i calendaris. Eterna rodamont desvergonyida, fidel amant dels astres i els desastres. El teu amagatall ignot, arrastres, t'endús tant sí com no de nou la vida. Irreversible daga malparida, impertinent companya de viatge, tota hora a punt per capgirar el paisatge, arrencar-lo d'arrel i fer-lo a mida. Potser siguis només una mentida, senyora de l'atzar, majestuosa, i amb la sorpresa als llavis, ja desclosa, comenci tremolosa la florida. I aquest, aquí, és el poema que em va donar títol a l'espectacle, a mode de reinici, diguem-ne, panoràmica. Collides ja les veus, sortia a entomar el silenci, protegia el gest amb les dues mans i retornar. Seure al bancal damunt la terra humida, els eixos encarats al sol de tarda, a cada punt de fuga, una llavor. Des d'aquest angle pots veure la fondària del miracle. I ja per acabar, com una mena de reset, un reinici, farem un reinici, que és possible cada dia. Partir de zero, darrere els punts de fuga suspensius. L'avui torna a ser aquí i encén la plana. Serem un dia més l'espai en blanc. I del meu segon llibre, el meu desig per tots, us llegiré l'oració per a l'inici del viatge. Que el pas que vulguem fer mai no se'ns quedi a la sabata i que la poe sia sempre amb tots nosaltres. Anem. Moltes gràcies. Ha estat un plaer.